com esteu? Molts aspectes a comentar de la previsió del temps de cara als pròxims 6-7 dies. De moment, a curt termini, aquesta tarda, tempestes que s'han de reproduir en sectors del prelitoral, Catalunya central, Pirineu, especialment ruixats curts, però que, com els que ja va haver-hi aquest dijous, poden anar acompanyats localment de tempesta i acumular 20, 30, 40 litres per metre quadrat en algun cas. Per tant, atents a aquests ruixats, que sembla que aquest divendres s'acostaran una mica més a la costa que no pas ahir, sobretot en comarques de Girona i de Barcelona. Per tant, poden afectar també puntualment punts del barcelonès o també sectors del Vallès, de la Selva, una mica més que no pas en la jornada anterior. I en tot cas, si avancem en aquesta animació de mapes de precipitació acumulada total, el que veureu és que segueixen acumulant-se litres de cara al cap de setmana i sobretot se n'acumulen més de cara a dimarts, dimecres de la setmana vinent. Per tant, sembla que seguirem tenint situacions de pluges i fins i tot potser la setmana vinent de pluges més continuades. De seguida en parlarem. Ara ens mirem els mapes de precipitació per dies de cara a aquest cap de setmana. Aquest divendres, com veieu els ruixats que hem estat comentant, dissabte, com veieu, van clarament a la baixa. És possible que a la matinada, a primeres hores, encara pugui haver-hi algun ruixat localment fort fins i tot a les Terres de l'Ebre, Costa Daurada, però serien ja fenòmens més aïllats. I en tot cas, de cara a la tarda, algun ruixat puntual cap a les Guilleries, Montseny, Pirineu Oriental, però igualment fenòmens bastant puntuals. En general, la diada serà un dia de menys inestabilitat que no pas aquests últims dos dies. De cara a diumenge, el que esperem és que rebroti, en aquest cas sí, la inestabilitat, que els ruixats i tempestes puguin tornar a guanyar protagonisme i que a la tarda puguin ser forts una altra vegada a la Catalunya central i també, sobretot, en comarques de Girona, sobretot les interiors, però potser també fins i tot en alguns sectors de la costa de cara a diumenge a la tarda. Per tant, tornarem a parlar de ruixats molt irregulars, de poca estona, preferentment a la tarda, però tornarem a parlar d'un dia de més inestabilitat de cara a diumenge, combinat amb clarianes, sobretot en les primeres hores de la jornada. I si ens mirem més enllà, el que comentàvem de cara a la setmana vinent, en aquest cas ens mirem mapes de probabilitat que arribi a ploure amb ganes, que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat. Fixeu-vos com disminueixen de cara a dissabte, tornen a augmentar diumenge, sobretot en aquestes comarques que dèiem, Pirineu Oriental, comarques de Girona, Catalunya central. I de cara a dimarts, dimecres, fixeu-vos com s'obre una possibilitat més clara de pluges més extenses, més abundants, més generals, que semblen més probable hores d'ara que afectin sectors de l'oest i del Pirineu de forma abundant que no pas sectors de la costa, però ho haurem d'anar seguint perquè també hi ha possibilitat que puguin acabar afectant amb ganes alguns sectors de litoral. Com esteu veient, entre dimarts i dimecres, sobretot, hi hauria aquesta tongada de precipitacions més segura. De cara a dijous, potser, però podria tornar a ploure amb certes ganes i més en comarques de l'est. Tot això haurem d'anar concretant més endavant al llarg dels pròxims dies i ens mirem també, en aquest cas, els mapes de probabilitat que arribi a ploure ja de forma abundant, més de 20 litres per metre quadrat en un sol dia. I fixeu-vos el que us comentàvem, que sobretot els valors més alts els tenim ara mateix concentrats, aquestes possibilitats més altes de pluges molt abundants en sectors del Pirineu, especialment al vessant sud, de cara a dimarts, entre dimarts i dimecres. Tot això caldrà seguir-ho, però sembla que s'obre una possibilitat de pluges més continuades entre dimarts i dimecres i més general, sobretot, que puguin arribar també en sectors de la costa, com a mínim, de forma destacable, si més no. A part d'això, hem de parlar també de les temperatures perquè no acaba de marxar l'estiu. Fixem-nos en aquests mapes del moviment de masses d'aire, com altre cop de cara a diumenge, dilluns, torna a entrar una mica d'aire més càlid al nostre àmbit. Això farà que les temperatures es mantinguin altes, fins i tot pugin de cara al final del cap de setmana i l'inici de la setmana que ve, especialment de cara a dilluns, i per tant seguirem parlant de temperatures clarament altes per l'època, encara que el cap de setmana comenci amb un ambient una mica més confortable que no pas el que hem tingut en molts moments de la setmana. Els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents marquen aquest vermell de cara diumenge, dilluns, sobretot en comarques del nord. Dimarts, si arriben pluges, baixaria la temperatura diurna, però sembla que no acabaria de refrescar de forma clara, com a mínim fins a la segona part de la setmana que ve. Ho anirem seguint. Acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.